Sempre quan hi ha organitzacions que juguen un paper clau al país, és lògic que dins a darrere d'aquestes organitzacions hi ha persones. Uns històrics que porten més la labor de laboratori que hem dit abans, però és vital i necessari que hi hagi persones que són les que hi posen el carisma, la imatge, el lideratge i, per tant, la imatge avui més representativa o la persona que més representa l'Assemblea Nacional Catalana és la Carme, Forcadell. I avui tenim la sort de tenir-la aquí. Bé, ella és una lluitadora també de pedra picada. Aquí ens agrada molt aquesta expressió perquè és una zona que això sempre equival a que per pujar i per construir s'ha de picar pedra, és a dir, s'ha de treballar i fort. Ha estat una persona vinculada a la Plataforma per la Llengua, a Òmnium Cultural vinculada i continua estant vinculada a la Comissió de la Dignitat, Plataforma pel Dret a Decidir, etc, etc, etc. Jo crec, sincerament, que perquè puguem arribar a aconseguir l'objectiu que tots ens proposem, que és l'estat propi i la llibertat del nostre país, hi ha d'haver tres elements bàsics. Un poble ferm que vol referents per alliberar-se i agafar empenta per conquerir el seu futur. Un segon, un bon equip de persones que sàpigui interpretar, materialitzar i canalitzar tot aquest potencial, i per sort hi és, i la mostra la teniu aquí a la taula amb ells dos. I tercera, unes persones concretes amb carisma que posin cara, imatge i lideratge a tot aquest moviment i a tot aquest procés. Tot això ho tenim. Ara cal continuar treballant tots plegats perquè aquest objectiu sigui el més aviat possible, perquè crec que el temps, l'ocasió és única i els trens, quan passen, o s'agafen o hi ha vegades que es perden definitivament. En aquests moments tenim una oportunitat històrica per la situació en la que està l'estat espanyol d'aprofitar aquesta ocasió. Per fer-ho tenim la sort de que tenim gent amb empenta que passa endavant i ells són els que ens ho han de... Gràcies per seguir. Gràcies, Joan. Jo sí, m'agrada més fer-ho de peu dret, És que aquí a segona no. M'agradaria estar aquí baix perquè aquí dalt això sembla com molt teatre, però en fi. Bé, abans de res vull donar les gràcies als companys i companyes de l'Assemblea Nacional Catalana, de Sidamon i del Pla d'Urgell per haver-me convidat. També vull agrair l'exposició, la brillant exposició del Jordi, les paraules del Pere, que sempre és un gran pensador, i naturalment la presència de tots vosaltres avui aquí, en aquesta tarda de dissabte, una tarda de carnaval. Tots els que som avui aquí, tots, tenim clar que la independència serà difícil, perquè l'estat espanyol ens ho està impedint. I ens ho està impedint amb amenaces, amb por, amb desprestigi, amb mentides, amb difamacions i amb violència. Amb violència verbal, que també és violència, i amb violència econòmica, perquè ens està ofegant econòmicament per trencar la cohesió social d'aquest país. Perquè si trenca la cohesió social, trenca el govern. I si trenca el govern, trenca el procés d'independència. Aquest és l'objectiu. Ho sabem, això. Però també sabem tots que no tenim alternativa. Que si volem continuar sent catalans, si volem continuar tenint una llengua, una cultura, una identitat, necessitem un estat. Nosaltres tenim un estat en contra. I al segle XXI no podem continuar sent catalans amb un estat en contra. No podem continuar sent catalans amb un estat que ens vol espanyols, que no ens vol catalans. I això n'hem de ser molt conscients. No tenim alternativa, no la tenim. No la tenim. Mireu, l'estat espanyol jugarà brut, molt brut, perquè no aconseguim la independència. Ens desprestigiarà. Jo va començar a fer amb el president del govern, però continuarà amb altres persones, amb institucions, amb alcaldes, amb regidors, amb persones de la vida civil, de la societat civil catalana, que estiguin per la independència. I també ens arribarà a l'Assemblea Nacional Catalana, també.
també ens intentarà desprestigiar, també. I nosaltres això ja ho solem fer solets, no fa falta que ens ajudin. També ens intentarà dividir, i també ho sabem fer solets, no fan falta que ens ajudin. I ens intentarà comprar, i no sabem a qui, ni com, ni quan. I ens coaccionarà, i ens farà xantatge. I hem d'estar preparats. Però a mi, més que la por, les amenaces, les mentides, la difamació, més por que això, el que em preocupa realment, de veritat, és quan ens diran que ens estimen. Perquè ens ho diran. Ens ho diran. Hi haurà un canvi d'estratègia del govern espanyol. Hi haurà un canvi d'estratègia, que jo crec que no trigarà gaire. Perquè fins ara quina estratègia ha fet servir? Ha fet servir la por, la violència, les amenaces. Jo ja sé que molts de vosaltres em dieu, però és que això a nosaltres ens consolida. Això no és dolent. Perdoneu, això no és dolent per a nosaltres. Per als catalanistes, com deia el Joan, de pedra picada. Perquè això ens cohesiona. Però és que ells, aquesta política d'amenaces, de por, no la fa per nosaltres. La fa per aquella gent que parlava el Pere, de l'àrea metropolitana, que tenen dubtes, que llegeixen la premsa espanyola i que de veritat s'hi creuen que els farem fora. I es creuen que s'hauran de canviar de nom. I es creuen que no podran parlar castellà. És que s'ho creuen. I per tant, no us penseu que l'estat espanyol no té estrategues, ni té bons assessors que els diuen el què. Fins ara ha fet aquesta política perquè ha complert el seu objectiu, arribar a tota aquesta gent. I a més, a nosaltres ens ha cohesionat, però ells també. També els ha cohesionat, els espanyols. És a dir, que els ha servit per cohesionar-se ells com a Espanya contra Catalunya i per arribar i posar el dubte al cos i posar la por a totes aquestes persones. Aquest és el seu objectiu. Però ara hi haurà un canvi d'estratègia. I el canvi d'estratègia serà arribar ja als convençuts. I què passarà? Què ens dirà? Doncs es dirà això que us he dit, que ens estima, que s'ha equivocat, que fa 300 anys que s'equivoca, que sí que som una nació, que sí que tenim el dret a decidir, que ens canviarà la Constitució perquè puguem votar, que s'ha equivocat amb el tema del català i que a partir d'ara no ens posarà cap pega, que el català serà llengua europea, que podrem ensenyar tranquil·lament en català, fins i tot que podrem parlar en català a Madrid. I ens dirà que ens donarà el pacte fiscal. Ens ho donarà tot. I aquest moment serà el moment més difícil, perquè nosaltres no ens el creurem. Però hi haurà moltíssima gent que sí que se'l creurà. I en aquest moment serà un moment molt delicat, perquè haurem de recordar que l'estat espanyol sempre ens ha mentit, ens ha traït, que no és de fiar, que fa 300 anys que ens està enganyant, que no és un estat democràtic, que si fos un estat democràtic faria el mateix que fa el senyor David Cameron a la Gran Bretanya. Perquè és que el senyor David Cameron no vol que Escòcia sigui independent, no ho vol. Però com que ell és democràtic, diu, jo no ho vull, però us deixo votar, perquè això és democràcia. I jo ja faré el que pugui perquè no ho aconsegui, però us deixo, teniu dret. Això és un estat democràtic. L'estat espanyol no és democràtic. I a més és pervers, perquè ens diu, no podeu votar perquè no és legal. Però aquí l'únic que pot canviar la legalitat perquè puguem votar és ell, però ell no ho farà. Per tant, ens està dient, no podeu votar perquè no és legal i jo no canviaré mai la legalitat perquè no ho podeu fer. Per tant, haureu de continuar vivint a Espanya espoliats i humiliats. Això és pervers. Doncs això és el que ens ofereix. I tot això ho hem de recordar i ho hem de tenir molt present. Perquè clar, a mi l'únic argument fins ara, jo no he sentit cap argument raonable, perquè nosaltres no sortim d'Espanya, cap ni un. L'únic argument és l'argument legal, no és legal. I a mi això em fa riure. Escolta, si no
és legal, si l'únic argument que teniu, això és molt pobre, perquè abans dinant ho dèiem, és que l'esclavitud fa molts anys era legal. Si no s'hagués pogut canviar l'esclavitud perquè no era legal, encara estaríem vivint a l'edat mitjana. I les dones encara no podrien votar. El primer dia que es va votar, les primeres eleccions que van votar les dones en aquest país va ser el 20 de novembre de l'any 1933. Abans no podien votar perquè no era legal. Evidentment, si l'argument és no podeu votar perquè no és legal, encara no podríem votar. Però la democràcia està per sobre de les lleis. Les lleis estan per servir a la democràcia i a les persones. Nosaltres ens hem dotat de les lleis per viure millor, per fer una societat justa, lliure, democràtica. I per això són les lleis. No per ser un impediment per la democràcia. Però l'estat espanyol, com que no és democràtic, l'únic argument que té és aquest, que no és legal, i aquest és el que ens fa. Però tots sabem que dins de la legalitat espanyola mai no aconseguirem la independència, mai. L'haurem de saltar, aquesta legalitat. Això ja ho sabem. Ja ho sabem, ho tenim claríssim. Quina és la feina de l'Assemblea Nacional Catalana? Doncs el Pereus ho deia. Què hem de fer? Nosaltres hem de consolidar el vot independentista, el vot de totes aquestes persones que hi han dit que en un referèndum per la independència votarien a favor. L'hem de consolidar, els hem de donar arguments, perquè quan arriba el moment no hem de trontollar ni un pas enrere, perquè la pressió mediàtica que tindrem quan fem el referèndum serà terrible. Si us penseu que ara tenim pressió mediàtica, això no és res, perquè quan arriba el moment hi ha moltíssima gent dins i fora de Catalunya que volen que no fem el referèndum, perquè dins també n'hi ha molta. I tindrem la pressió de veïns, familiars, amics, companys de feina. I per tant, a l'hora de votar, ho hem de tenir clar. No només ho hem de tenir clar, hem de tenir arguments per contestar els que tinguin dubtes. Hem de consolidar aquest vot independentista, no se n'ha de perdre ni un. I aquesta és la nostra feina. I a més, hem d'arribar a totes aquelles persones que encara no són independentistes, no ho són, les persones de l'àrea metropolitana, del Vallès Occidental, del Barcelonès, del Baix Llobregat, del Tarragonès, a totes aquelles persones que voten socialista, que voten alguns iniciativa, però que no els ha arribat el nostre missatge, encara no els ha arribat. Nosaltres els hem d'explicar, perquè són persones que estan a favor de la democràcia. I els hem de convèncer, els hem de dir el que volem i els hem de dir que nosaltres farem un procés absolutament democràtic i pacífic. I això vol dir acceptació de la voluntat de la majoria i reconeixement del dret de la minoria. Nosaltres no farem el mateix que ha fet amb nosaltres amb l'estat espanyol, i això els hem de dir. Per nosaltres la independència no és un fi en si mateixa, és un mitjà perquè tots visquem millor, tots. Els que són independentistes i els que no. Per això nosaltres no trenquem la cohesió social, perquè per nosaltres tots som catalans, tots. Se sentin com se sentin i parlen la llengua que parlen. Perquè en aquest país tenim una cosa molt bona. En aquest país és català qui vol ser-ne. I això els ho hem d'explicar. I els hem d'explicar que no és una qüestió de llengua, que hi ha moltíssimes persones que parlen català i que no són independentistes, que volen que aquest país continuï espoliat i humiliat. Hi ha moltíssimes persones que parlen castellà i que són patriotes, com nosaltres. I els hem d'explicar que respectarem la seva identitat, que per ser català no cal renunciar a res, que ser català és sumar. Mireu, la identitat d'una persona és personal i intransferible. I ells tenen dret a sentir-se espanyols, tenen dret. Perquè com nosaltres, qui perd els orígens perd la identitat. Doncs ells tenen els seus orígens i tenen la seva identitat i no hi han de renunciar. No es tracta de renunciar a res. Poden sentir-se espanyols i voler la independència de Catalunya. Sí, sí. Nosaltres no els demanem que renunciem, nosaltres els demanem que formin per a nosaltres d'un projecte col·lectiu de país, perquè estic segura que també ells volen una vida millor per als seus fills i per als seus nets.
És un projecte que l'estem fent entre tots. Aquest país l'hem construït entre tots i l'hem de continuar construint entre tots. I ells també formen part d'aquest país. I ells també tenen la responsabilitat històrica de construir un país millor, perquè és una oportunitat històrica que tenim de fer un país nou, amb una Constitució nova, amb una llei de transparència, amb una llei electoral que posi remei a la corrupció. I ells també són responsables, ells també formen part d'aquest país. I això és que els hem de dir. En aquest país, per ser català, no cal renunciar a res, perquè estem construint un estat del segle XXI, modern. I això és el que els hem d'explicar. Perquè arguments racionals en contra de la independència de Catalunya no n'hi ha, no n'hi ha. Són arguments ideològics, abans ho deia, els del PP, els del Ciudadanos, no cal que hi anem estan ideològicament en contra, no els hem de convèncer. Hem d'anar a aquelles persones que estan en contra per raons emocionals i per raons de por i perquè no ens ha arribat el nostre missatge, que en són moltes. Aquest és el nostre objectiu. L'objectiu de l'Assemblea Nacional Catalana és aquest. I ara estem vivint una època molt difícil, un any molt dur, molt dur, difícil, però a la vegada un dels més apassionants de la nostra història. Nosaltres hem corregut molt, abans ho deia el Jordi, hem corregut molt. Nosaltres en 6 mesos hem fet una manifestació històrica, hem fet unes eleccions, hem fet una declaració de sobirania molt important i ara hem engegat un procés d'independència. Això és una cursa de velocitat, una cursa de velocitat, però ara necessitem coratge i valentia, perquè ara hem d'aguantar i hem d'aguantar molt, perquè ara ve una època molt difícil. Intentaran trencar la nostra unitat, intentaran trencar el procés d'independència, intentaran trencar el govern de Catalunya. Hi ha molta gent a Catalunya i a fora que volen que aquest govern fracassi, perquè si fracassa aquest govern tenim clar que ha fracassat el procés d'independència, i això és el que volen. L'Assemblea Nacional Catalana donarem suport a aquest govern si treballa per la independència. Per què? Perquè tenim un repte molt important. Aquest govern ha de fer estructures d'estat, i això vol dir fer una agència tributària pròpia, perquè no podem tenir sobirania nacional si no tenim sobirania fiscal. Nosaltres no podem declarar la independència si no podem pagar les pensions. Ho hem de fer. Tenim els recursos, però els hem de poder gestionar nosaltres, i per això necessitem aquesta estructura i necessitem reconeixement internacional, perquè com que l'estat espanyol no ens donarà suport, necessitem buscar amics arreu del món, i això també s'ha de fer. Aquest govern ha de treballar el tema internacional i ha de crear l'agència tributària pròpia, perquè quan arriba el moment de fer el referèndum, això ho hem de tenir. I aquest procés no es pot dilatar en el temps, no es pot dilatar. Nosaltres no podem esperar, el nostre país no pot esperar. No podem aguantar aquesta tensió diària. No podem aguantar sense que en aquest partit, sense que en aquest país s'inverteixi. L'estat espanyol fa molts anys que no inverteix, i ara encara invertirà menys. Això no ho podem aguantar. I a més, hi ha una situació de crisi que cap país digne pot aguantar. Nosaltres tenim recursos i no podem permetre que hi hagi tanta i tanta gent que s'ho passa malament. Per tant, aquest procés no es pot dilatar en el temps, no es pot dilatar, no es pot allargar. Jo no sé, molts em diuen què passarà, jo no sé el que passarà, no sé el que passarà, perquè la independència és, depèn únic i exclusivament de nosaltres, però tenim al davant un adversari molt fort, molt poderós, que és l'estat espanyol, i no sabem quines cartes jugarà. I depèn de les seves cartes, nosaltres hem de jugar les nostres, però amb astúcia i amb intel·ligència, perquè sempre anem amb el lliri a la mà. Sempre mostrem les cartes i ell no les mostra. Ell no ens diu el que farà cada dia, i cada dia en fa una de grossa, però no es la diu i ens agafa per sorpresa. I nosaltres som tan babaus que sempre expliquem tot el que fem. Doncs no hem d'explicar, hem de fer exactament igual que ells. No ho hem d'explicar. Si no podem fer el referèndum des de la legalitat espanyola, perquè ens diuen que no, no el fem.
ni poder fer la consulta dins de la legalitat catalana, perquè no es deixa, no la fem. Si no es deixa en el marc europeu, no ho fem. Fem altres coses, hi ha altres coses per fer. I quan arriba el moment, les fem. Però no cal que les anunciem. No cal que ensenyem les nostres cartes, perquè ells no ho fan. Hem de ser intel·ligents. Hem de ser intel·ligents. Ara, el que hem de fer, sobretot, és demostrar que nosaltres tampoc no anem contra ningú. Nosaltres no anem contra Espanya, i això ho hem de deixar molt clar. No anem contra Espanya, anem a favor de Catalunya, i no podem confondre l'estat espanyol amb els espanyols. Nosaltres hem de dir que ens sentim molt més a prop de molts pobles de l'estat espanyol, perquè hem compartit estat molts anys, i fins i tot molt més a prop d'una persona d'Aragó, perquè hem compartit molts anys la corona catalana-aragonesa, que no pas de molts altres pobles d'Europa. I hem de dir que nosaltres respectem a tots els pobles, perquè tots els pobles són dignes i mereixen un respecte. No anem contra ningú. Nosaltres som la imatge de Catalunya. Amb la manifestació de l'11 de setembre vam posar Catalunya al món. I vam demostrar que érem un poble cívic, respectuós, democràtic, i això és el que hem de continuar demostrant això. Per tant, no anem contra ningú, no parlem de ningú, no difamem ningú. Aquest és la nostra força. Ara estem duent a terme una batalla, a camp obert i a cara descoberta, però sense armes. I per tant nosaltres podem guanyar, perquè tenim la raó, tenim la democràcia i tenim voluntat de ser. I això és el que hem d'aprofitar. I no hem de caure en la provocació, perquè ara ens volen provocar. Tot això que ens estan fent, totes aquestes declaracions, tot això que ens estan dient, són declaracions per fer-nos caure en provocacions, perquè actuéssim exactament igual que ells. I no ho hem de fer. Nosaltres som vencedors, no actuem com a vençuts. Ells ho volen, això. Mireu, per guanyar una batalla o una guerra, el primer que s'ha de fer és desmoralitzar l'enemic. I això és el que fa la premsa espanyola i l'estat espanyol. Nosaltres, després del 25 de novembre, que vam fer unes eleccions que vam guanyar, perquè sabem comptar i érem 87, vam guanyar 87 diputats. En canvi, si vosaltres miràveu la premsa espanyola, havíem perdut. I en aquest país vam estar 3 setmanes que no ens despertàvem pensant que havíem perdut, i la moral per terra. Ens estàvem fent creure que érem vençuts i érem vencedors. Això és la guerra psicològica que ens estan fent. Ens ho van intentar fer amb la declaració de sobirania, que va ser molt important, molt, perquè és la nostra voluntat de dir al món que iniciem el procés d'independència. Nosaltres ja ho hem anunciat al món. Ho vam anunciar el dia 23 de gener i va ser una declaració molt important. I vam tenir un èxit aclaparador, 85 contra 41, això és aclaparador. I en canvi, si llegiu la premsa espanyola, que no és suficient, que no és una majoria suficient, però escolta, de què va? Democràcia a tot lloc del món és 50-1, havíem guanyat, però ens estaven intentant tornar a fer creure que havíem perdut, però ara ja vam aprendre la lliçó i on hi vam caure. Per tant, no caiguem en provocacions, que és el que... I no ens sentim vençuts perquè som vencedors, que és el que volen. Oi que nosaltres sempre diem que volem volar des de l'aeroport de Barcelona al món sense passar per Madrid? Doncs escolta, anem de la premsa catalana al món sense passar per l'espanyola. I llegim la premsa del món. I sentim-nos guanyadors, tal com ens diu la premsa del món. Perquè si mirem la premsa espanyola, caurem en provocacions perquè no es pot aguantar. No mireu Intereconomia, no mireu 13TV, perquè això és per fer-nos caure en la provocació, perquè ens enfadem, perquè ens baixen la moral, per fer-nos creure vençuts. I nosaltres som vencedors, estem guanyant. I això és el que hem de demostrar. El primer èxit d'una empresa és la moral de victòria. I això és el que necessitem. Això és el que necessitem i el que tenim. Per tant, no caiguem en provocacions, fem bona cara, hem d'estar molt contents, molt feliços, i hem de fer bona cara. Per què?
Primera, perquè si hem d'anar a convèncer la gent, a ningú no el convencem si anem amb mala cara, amb moral de derrota, com a vençuts. La gent sempre li agrada apuntar-se a projectes vencedors, que guanyen, no? Com ara el Barça. Tothom vol ser del Barça, per què? Perquè guanya. Doncs nosaltres igual. Bona cara, un projecte vencedor, guanyarem, amb moral de victòria. I segon, perquè és que és veritat, és que ens hem de sentir orgullosos. És que fa 300 anys que estem esperant aquest moment. És que de patriotes catalans com nosaltres n'hi ha hagut sempre. És que l'endemà de l'11 de setembre de 1714 ja hi havia gent com nosaltres que lluitaven per la independència d'aquest país, ja hi havia gent que lluitava per això. I nosaltres, fins ara, no s'ha pogut aconseguir. Fins ara, nosaltres som aquí perquè moltíssima gent s'hi ha deixat la pell perquè hi puguem ser. Nosaltres som aquí perquè moltíssima gent ha viscut molts anys sense poder dir que eren catalans i que tenien un país, ni un himne, ni una bandera. Molts anys. I han lluitat perquè nosaltres siguem aquí. I nosaltres tindrem l'honor, el privilegi d'aconseguir la independència d'aquest país. I només això ens ha d'omplir de satisfacció. Els ho devem. Ho devem a tota aquesta gent que han mort sense poder veure aquest somni. Segur que tots vosaltres teniu un amic, un company, un familiar que esteu pensant, si pogués veure, si hagués pogut veure l'11 de setembre, si pogués veure el procés que estem vivint, doncs sempre penseu que el millor homenatge que els podem fer és la victòria. És el millor homenatge que els podem fer tota aquesta gent, la victòria. I això és el que ens ha de precedir sempre, totes les nostres accions. No caure en provocacions. I el nostre objectiu el tenim molt clar. Aquí hi ha molts pagesos, jo també sóc d'un poble de pagès, doncs allò que ens explicaven, l'asa i la pastanaga, nosaltres la pastanaga aquí davant, que és la independència, i cap allà, sense fer cas a ningú, a cap provocació, que diguin el que vulgui el govern espanyol, que diguin el que vulgui. Nosaltres, si treballem junts, govern, institucions i el poble, aconseguirem la independència, l'aconseguirem. Facin el que facin, perquè només depèn de nosaltres. No malbaratem aquest moment històric. No malbaratem aquesta oportunitat que tenim, perquè ara encara és molt aviat. No tenim la perspectiva històrica. Fa molt poc temps que ha passat la manifestació de l'11 de setembre. Però quan passin uns quants anys ja ens n'adonarem de l'èxit tan extraordinari, de la fita tan gloriosa que vam fer. Perquè mireu, els processos d'independència que es donen en el món sempre són després d'una guerra, o perquè els poders econòmics ho volen, o perquè els poders polítics ho volen. Nosaltres ho aconseguirem perquè ho ha volgut el poble. I això és la democràcia. Democràcia de base, democràcia de baix. És l'honor més gran que podrem aconseguir, la independència del nostre país. Tenim encara poc temps per veure la grandesa del que han fet, però és molt important, és extraordinari, és un exemple per al món, és un exemple de democràcia del segle XXI. I d'això ens hem de sentir tots orgullosos. Catalunya és un miracle, perquè fa 300 anys que volen que desapareguem, 300 anys, com a mínim. I en canvi som aquí, perquè la nostra voluntat de ser és tan forta que res ni ningú ens aturarà. I a més, estem il·lusionats, malgrat la crisi, malgrat l'època tan dura que estem vivint, estem il·lusionats i esperançat en el futur, perquè volem construir entre tots un estat millor, més just, més pròsper, més digne. I això és un projecte que fa molta il·lusió a tothom, construir entre tots. I aquest moment és un moment molt dur, molt difícil, però a la vegada el més apassionant que podem viure, perquè només depèn de nosaltres. I aquesta realitat l'hem de saber explicar a tothom, l'hem de saber. Quin estat construirem? El que vulguem entre tots. Entre tots. L'Assemblea Nacional Catalana ha cremat les naus. Nosaltres no podem ni volem tornar enrere amb un estat que ens menysté, que ens humilia, que ens espòlia. No hi volem tornar. No hi volem ni podem tornar. No hi podem tornar. Quan un poble se l'ha humiliat tant, tant, tant com el nostre, només ens queda fer la revolta pacífica. Una revolta com la que vam fer l'11 de setembre,
com la que vam fer anant a votar el 25 de novembre o com la que farem amb el referèndum. Perquè tenim moltíssimes raons, moltíssimes, per la independència, econòmiques, polítiques, socials, culturals, lingüístiques, però la principal raó és per dignitat, perquè ho devem a tantes persones. Els devem la dignitat que no hem pogut mostrar mentre hem viscut, la dignitat de ser catalans. I nosaltres podem fer que ara revisquin aquesta dignitat amb nosaltres. I quina mena de poble seríem si podem ser lliures ens estiméssim més continuar sent esclaus. Per tant, us demano que tinguem coratge i valentia, que venen moments molt difícils, molt, però que junts ho aconseguirem. Si treballem junts, aconseguirem honor i glòria per a Catalunya i demostrarem la nostra dignitat al món. Moltes gràcies i visca Catalunya!